M'ha portat, jo diria, recolzament. El veure de dir, doncs home, tens una plataforma darrere, algú que creu en el canvi, algú que creu que des de les aules poden sorgir coses interessants, projectes importants per les comunitats, pels entorns, pels diferents contextos que envolten els centres. I això, doncs, jo crec que és un bon recolzament pel docent.